Hola, soc la Llengua Dicta i això és Parlem de llibres. Petit príncep, així, de mica en mica, he comprès la teva videta enyoradissa. Durant molt de temps, la teva única distracció fou la dolcesa de les postes de sol. Vaig conèixer aquest nou detall al quart dia, al matí, quan em digueres: «M'agraden molt les postes de sol. Anem a veure'n una?» «Hem d'esperar», et vaig dir. «Esperar què?» «Que el sol es pongui». De primer et vas quedar sorprès. Després et burlares de tu mateix i em vas dir: «Sempre em sembla que encara sóc al meu país». És clar, quan als Estats Units és migdia, tothom sap que el sol es pon a França. Si poguéssim anar a França en un minut, podríem veure la posta del sol. Malauradament, França és molt lluny, molt lluny. En canvi, al teu petit planeta en tenies prou de fer córrer una mica la cadireta i podies veure el crepuscle cada cop que volies. Un dia vaig veure pondre's el sol 44 vegades i al cap d'una estoneta afegies: «És que quan s'està molt trist agrada de veure les postes de sol». Així doncs, el dia de les 44 vegades n'estaves molt de trist. Però el petit príncep no va respondre. Doncs res, aquest és un dels meus passatges preferits del meu llibre preferit, com no podia ser d'una altra manera. Començo aquest programa, Parlem de llibres, parlant del llibre que més m'agrada. Avui el tema serà exclusiu al Petit Príncep, per moltes coses de les quals parlaré a continuació, al llarg del programa, amb algunes sorpreses. Tindrem, si tot va bé, 10 programes, des d'avui fins que arribi l'estiu, fins que arribi concretament l'agost. Intentaré que sigui dimarts. Si per qüestions de la feina no puc fer-ho en dimarts, no patiu que serà un altre dia. De moment avui ja us puc confirmar que la propera edició d'aquest programa serà dimarts vinent, a les 6 de la tarda. No us diré de què parlarem en el proper programa perquè m'agrada no fer spoilers, no? Fer que sigui una mica sorpresa. Si us ha agradat la música de la careta, aquesta música tan rockera que us deveu haver preguntat: música rockera per parlar de llibres? Sí, perquè la Raquel és rockera. Què us explico? La música l'ha fet el Miqui, l'ha fet expressament per fer la careta del programa. Molt rockera, com ha de ser. Més cosetes. Hi haurà més sorpreses musicals, una altra sorpresa musical que només uns quants de vosaltres saben. Aquest és el meu primer Petit Príncep. És una edició, imagineu, hi ha alguns de vosaltres que no sabeu què és aquest logo, perquè sou massa joves. Caixa d'Estalvis de Barcelona, de fet, casualitats de la vida, hem anat a petar a viure just al costat de la Caixa d'Estalvis de Barcelona. Lisa Jou, el meu estimat Jou, sí que sap què és un regal de la Caixa per Sant Jordi, en època de vaques gordes, vaques grasses, perdó. La Caixa d'Estalvis de Barcelona, abans de fusionar-se amb la Caixa de Pensions, la de la monedeta, regalava llibres per Sant Jordi i aquest va ser el meu primer llibre. És una edició doble on hi ha Joan Salvador Gavina del Richard Bach, que si no l'heu llegit és preciós, traduït per Miquel Martí i Pol i Emili Teixidor, imagina't, Miquel Martí i Pol, el nostre gran Miquel Martí i Pol, i alhora El Petit Príncep traduït pel Joan Xancó, que dels Petits Prínceps en català és la meva traducció preferida. Vaig créixer amb això. És una edició de 1980, d'acord? És a dir, jo tenia 4 anyets quan la Caixa regalava aquest llibre. Jo estava de bon tros molt més isolat que no pas qualsevol nàufrag sobre un rai al mig de l'oceà. Imagineu, doncs, la meva sorpresa quan de bon matí una veueta tota curiosa em despertà. Deia la veueta:
si et plau, dibuixa'm un xai. Dibuixa'm un xai. Els casasses van decidir traduir-ho dibuixa'm un bé. I aquí els que ja coneixíem la història se'ns va clavar una espineta al cor, perquè per nosaltres dibuixa'm un xai era una frase tan bonica, amb una cacofonia tan preciosa, amb aquest xiu-xiueig, dibuixa'm un xai, que Xancó va respectar molt, atès que la cacofonia del francès, i perdonareu la meva pronúncia, era dessine-moi un mouton, i era una cacofonia de nasals preciosa, i en Xancó la va respectar. Llavors per nosaltres aquest dibuixa'm un bé va ser, com que un bé? No li demana un bé, li demana un xai. I bé, tot això per explicar-vos que és un dels meus passatges preferits, un dels meus llibres preferits. Tinc un munt d'edicions que de seguida us ensenyaré. Esteu veient part de la meva col·lecció en aquesta foto que us ha posat el Barrow. Però hi ha unes quantes persones en el món que tenen una col·lecció molt més àmplia que la meva, i una d'aquestes persones forma part del grup de col·leccionistes catalans del Petit Príncep, es diu Roser Cervera. La Roser Cervera és una filòloga, va estudiar filologia francesa, enamorada del Petit Príncep. És mestra de castellà a la Xina, mestra de castellà a la Xina, tot i que ara durant el confinament està a casa seva, aquí a Catalunya, i com a bona col·leccionista del Petit Príncep té un munt de llibres i de gadgets i de cosetes que espero que ens vulgui ensenyar. La tenim en connexió a través de la plataforma Zoom i si em permeteu us la presento. Aquí teniu la Roser i podeu fer totes les preguntes que vulgueu. Això és una tertúlia, per tant, Roser, jo necessito els meus cascos per poder-te sentir. Hola! Hola, bonica, què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Molt bé, ens sents bé? Primer de tot, la meva pregunta superimportant. Tot això que tens aquí al darrere, que et veiem, és espectacular, aquest armari. Tot això són llibres. I imagino que aquesta vitrina està plena de llibres del Petit Príncep, és així? Correcte. I, uau, plena de petits prínceps. Així, grosso modo, no sé si els tens comptats, quants en tens en total i quantes llengües diferents? Mira, de totals, abans del confinament en tenia 492. Val? El que passa és que quan vaig a Xina vaig anar rebent paquets. El que passa és que al confinament hi ha gent que s'avorreix, però jo mai m'avorreixo, i he tingut moltes classes i tinc bastants llibres per afegir a la col·lecció, així que suposo que passaré dels 500. Uau! I de llengües diferents en tinc menys, perquè clar, com que visc a la Xina i a la Xina els agrada també molt el Petit Príncep, llavors tinc moltes edicions diferents en xinès del Petit Príncep. Potser de llengües en dec tenir unes 270 i pico, o 80. Just abans de donar-te peu a que entressis a la tertúlia, parlàvem de les diferents traduccions. Jo m'imagino que també com a filòloga francesa, de les traduccions que ets capaç de llegir i coneixent el llibre tan bé com el coneixes, quina seria la que trobes que és una traducció més acurada de les que tu coneixes? Mira, com que tu estaves parlant de la que a tu t'agradava i que després et vas sentir una miqueta com ui, però què ens han traduït aquí, no? A mi em passa una miqueta el mateix perquè, clar, soc filòloga, soc bastant particular, m'agraden molt les paraules i com tu has dit abans, aquest joc que corresponia amb el joc que es fa amb el francès, jo crec que l'autor que tu parlaves evidentment ha seguit no tant la pronunciació del francès, però també el vocabulari, perquè infant, per exemple, en francès és enfant, i també parla de
els nens que passen fam, Sí, correcte. és faim, j'ai faim, no? Llavors, jo crec que clar, que canvia molt si llegeixes un llibre que l'ha traduït un traductor que no ha traït gaire l'autor, que si et llegeixes unes traduccions, i a més jo també que estic acostumada a llegir amb versions originals, quan veig traduccions és que a vegades em tiro dels cabells. Llavors, tu prefereixo La de Xancó, la de Xancó 1000 vegades. llegint i, bueno, jo crec que potser s'hauria de fer una altra edició en català. I amb altres llengües és que depèn. Clar, ara no tinc els llibres, volia buscar el d'anglès, per exemple, perquè tinc una versió d'Anglaterra que m'agrada molt i és el que tu dius, no? Si canvies una paraula o canvies l'estructura d'una frase, hi ha coses que es perden. Clar. De sonoritat, de sentit, de tot, no? I llavors aquella màgia que té el Petit Príncep, a vegades dius, ostres, ara què, no? I ja que em preguntes això de les traduccions, espera't un momentet, us ensenyo, per exemple, en xinès, tots els Petits Prínceps, ostres, hauria d'haver fet un altre. No pateixis, jo en tinc un. L'Òscar me l'agafa. Normalment els prínceps en xinès estan així, xiaowanzi. Xiaowanzi. Aquest traductor, Mao Xutai, és un traductor que va decidir que en comptes de traduir-lo per Petit Príncep, que vol dir petit, i aquest vol dir príncep, doncs el va traduir com Petit Príncep. Petit, com... Petit príncep. O sigui, un príncep que és petit. Llavors, per exemple, a mi aquesta edició xinesa, que és l'única que he vist a la Xina que estigui escrit aquí, em fa molta gràcia. I és molt especial, la trobo molt especial i m'agrada molt. El que passa que costa trobar-la. Clar. És una de les que costa trobar, Perquè aquesta era una altra de les coses que... Mira, tinc pregunta... Tinc una pregunta de Worldjuice, Sílvia, de fet, pregunta per la convidada, quina és la teva edició preferida? Ara ja no parlaríem del text pròpiament, de la traducció, sinó com a edició, com a muntatge del llibre. Seria difícil, N'hi ha tantes. És molt difícil perquè, clar, és que hi ha edicions que són especials per un caràcter. Hi ha edicions que són especials, per exemple, per les cal·ligrafies, no? Edicions que són especials per les... on et tinc? Per les il·lustracions. Hi ha unes il·lustracions que jo a vegades em compro edicions que normalment sempre dic que no, ja tinc moltes llengües, només compraré llengües o només canviaré llibres de llengües que no tingui. Però clar, veu unes il·lustracions precioses i doncs ja estàs. Clar, caus. Ja no. Això se'n van acumulant les llengües perquè és que hi ha unes il·lustracions. Després, a veure quan em giris si veig alguna xuli. Veig que, igual com jo, a part dels llibres, també t'agraden els gadgets, tot el que estigui relacionat amb el Petit Príncep. Veig cosetes per aquí. Ensenya'm alguna de ben xula. Vale, de ben xula, mira. Bueno, les que tu t'agradin més. Perquè si moc la càmera em caurà. Sí, tranquil·la. Això és un regal que em van fer per un dels meus aniversaris. Que maco. Rosa. Oh, s'il·lumina! És preciós! De fet, fer-me regals d'aniversari a mi és molt fàcil, perquè com que tothom sap el que m'agrada. I un altre que m'agrada molt són aquests, com es diu això, macrimé o no sé què, que em van regalar els meus germans. Oh! Vaig canviar de dècada, me'ls van regalar. Però és que hi ha moltes coses. Després tinc aquí dalt, que bueno, no es veu gaire bé, bueno, em baixo, va. Pastitxes. Oh! Mira,
que ara no me'n recordo com es diu, que hi volien al febrer i al febrer estava i després, clar, ja estem confinats. I ho vaig veure a la botiga i vaig dir, doncs mira, com acabem d'acabar el curs, que veig que hi havia profes, mereixem un regal fantàstic a final de curs, no? Sí. Doncs em vaig regalar amb la versió petiteta, que està assegudet. Ai, que mono! Et vaig regalar. És que són coses que no pots evitar. Em pregunten per aquí, quan vas començar la col·lecció? Doncs la col·lecció, imagina't com tu, la vaig començar amb un Sant Jordi. Quan tenia, jo em pensava que tenia 6 anys, però em sembla que en tenia 10. Uau! I aquest és el meu primer llibre, El Petit Príncep. Me'l van regalar per Sant Jordi i el que passa és que és una versió en castellà i en francès. És bilingüe també. I bueno, aquesta és una de les raons per les que vaig decidir estudiar filologia francesa i romànica. Perquè m'agrada tant i després vaig començar a llegir des de que soc molt petita, suposo com tu, que estic llegint llibres i doncs vaig continuar llegint llibres i molta literatura. Bé, jo tinc una altra pregunteta a fer-te, a veure què em diries. Si voldries llegir-nos en francès el teu passatge preferit del Petit Príncep o un que t'agradi molt pel motiu que tu creguis. Val, un que està cap al final del llibre i m'agrada molt perquè és com si diguéssim l'última conversa, un dels últims moments de les converses que tenia el Petit Príncep amb l'aviador. Que diu: Que veux-tu dire? Les gens ont des étoiles qui ne sont pas les mêmes. Pour les gens qui voyagent, les étoiles sont des guides. Pour d'autres, elles ne sont rien que de lumière. Pour d'autres, qui sont savants, elles sont des problèmes. Pour mon businessman, elle était de l'or. Mais toutes ces étoiles-là se taisent. Bon, il y aura des étoiles comme personne n'en a. Que veux-tu dire? Quand tu regarderas le ciel, la nuit, puisque j'habiterai dans l'une d'elles, puisque je rirai dans l'une d'elles, alors ce sera pour toi quand tu riais des étoiles. Toi, les étoiles qui savent rire, et ils rient encore. Et quand tu seras consolé, on te console toujours, tu seras content de m'avoir connu. Tu seras toujours mon ami. Tu auras envie de rire avec moi, et tu ouvriras parfois ta fenêtre, comme ça, pour le plaisir. Et tes amis seront bien étonnés de te voir en regardant le ciel. Alors, tu leur diras: oui, les étoiles, ça me fait toujours rire. Et ils te croiront. Tu aurais joué un bien vilain tour. Et ils rient encore. Ce sera comme si je t'avais donné, au lieu d'étoiles, des tas de petits grelots qui savent. És una mica com l'acomiadament entre els amiguets, quan li diu que ell se n'anirà i es tornarà un estel, i el Petit Príncep li diu que ell tindrà molta sort perquè ell tindrà estels al cel que li faran riure, perquè ell estarà allà. Molt bé. És també un dels meus preferits. A mi m'agradaria acabar amb un parell de recomanacions. La primera, per mi la més important, és si haguessis de parlar amb algú que no ha llegit mai El Petit Príncep, que tu creguis o no, en el món hi ha molta gent que no ha llegit mai El Petit Príncep, o que el va llegir de petit i es pensen que és un llibre per nens, què li diries a algú que no l'ha llegit mai perquè el llegeixi?
què li diria a algú que no l'ha llegit mai perquè el llegís? És a dir, per què l'ha de llegir? Per què s'ha de llegir, no? La pregunta. Doncs jo els hi diria que si volen realment entendre el sentit de la paraula amor, que han de llegir aquest llibre. Si volen comprendre una miqueta el sentit de humanitat, amb H majúscula, s'hauria de llegir aquest llibre. I si volen adonar-se de totes les coses banals que els adults fem sovint i totes aquestes coses que no són tan importants com aquest virus bitxós que ens estan sent bé, s'haurien de llegir aquest llibre. Perfecte. M'ha semblat un resum perfecte del que és el Petit Príncep i de tot allò que transmet. Doncs, Roser, moltíssimes gràcies per haver estat aquí amb mi. Un moment, l'Òscar té alguna cosa a dir-nos? La Roser té una sorpresa. Sí, perquè com que tu estàs dient a tothom que tens sorpreses per tothom, doncs jo te'n tinc una per tu, perquè... Això sí que no m'ho esperava. És l'aniversari d'algú... Em sembla que tothom estarà cantant, no? Sí, I a no? sobre... Uau! M'has deixat de pedra. Sé que t'agrada gaire la música avorrida clàssica, però... No, clar. Hauria d'haver cantat una miqueta en plan rock, però bueno, no. Sense preparar-m'ho. I que sàpigues que aquesta versió tan especial és un regalet, és el teu regalet d'aniversari. Fantàstic, jo que sé, sanitàries o com es diguin, i et faré el regalet, bueno, jo l'embolicaré una mica, Uau, quina passada! M'he quedat sense paraules. Moltíssimes gràcies. I he d'aclarir una cosa, no és que no m'agradi la música clàssica, consti, jo sóc una amant de tota la música excepte el reggaeton, que per mi no és música. Tota la resta de la música, és a dir, el rock no existiria si no fos per Bach, per Beethoven, per Mozart, per Strauss i per tota aquesta gent que adoro, a més també, però jo per un programa, per parlar del llibres, del que a mi em motiva, necessito una música que em foti canya. Però sàpigues que he anat al Liceu, al Palau de la Música, a veure òperes i sí, soc amant de la música en general. I m'has deixat bocabadada amb el violí, sabia que tocaves el violí, però no havia tingut el plaer de veure't mai tocar el violí i em sento molt afalagada perquè l'has tocat per mi. I això és com, uau, i en directe i sorpresa. Moltes gràcies, xie xie, que crec que es diu en xinès. Exacte, xie xie. I espero que t'agradi la resta del programa i que tinguis una bona resta de setmana, d'acord? Molts petonets, gràcies, guapa. Parlàvem d'edicions del Petit Príncep i el Barro us ha posat aquí al darrere unes quantes vegades aquesta imatge de totes les versions que jo tinc del Petit Príncep i us volia ensenyar algunes d'elles. Tinc una edició bilingüe amb la traducció dels Casasses, d'acord? La que diu Dibuixa amb un bec. Em pregunten per aquí... Ui. Has llegit en totes les altres llengües que tens? Sí, clar. Els he llegit. No els he llegit perquè, òbviament, no llegeixo totes les llengües. Només faltaria. Seria una passada, no? Viuríem en un palau si fos capaç de llegir totes les llengües del món. Però sí que faig una cosa sempre que rebo un Petit Príncep. Quan algun amic viatja pel món, i aquest me'l va portar un amic des del Nepal, faig 3 coses. La primera,
a part de donar les gràcies, òbviament, i emocionar-me, és mirar l'edició. Com veieu, aquesta és així petitona, si la compareu amb una tassa, per exemple, la veieu? Val? És petitona, comparada, per exemple, amb aquesta, de la qual us he parlat abans, del català, no? Doncs el primer que faig és mirar-me l'edició, mirar si té guardes o no, si els dibuixos són en color en blanc i negre, perquè depèn del pressupost de l'editor, doncs com en aquest cas en nepalès, són així petitons i en blanc i negre. La segona cosa que faig és ensumar el llibre. Òscar, de veritat, ensuma això. Està saturat l'Òscar perquè és fumador, ja ho sabeu, però fa una olor tan bona aquest llibre en qüestió, en concret, no fa olor de llibre, fa una olor boníssima. I la tercera cosa que faig quan rebo un llibre nou és buscar el capítol 23. Perquè en el capítol 23, que és aquest, el Petit Príncep coneix a la guineu. I per què el busco? Perquè és igual en quina llengua, amb quin tipus d'escriptura estigui escrit el llibre, jo també els oloro, diu el Long per la Roser. Ah, clar, és la Roser, és la nostra Roser, la Roser Cervera, però clar, té un nom tan llarg. Long Xiaoxi Roser. La Roser també els olora. I l'Aia també ho fa. Doncs la tercera cosa que faig és buscar la paraula guineu en aquella llengua. I us preguntareu, com nassos ets capaç de trobar la paraula guineu en nepalès? Si no has llegit mai un llibre en nepalès ni tens punyetera idea de com és l'escriptura nepalesa. O en xinès, o en hebreu, o en japonès, en turc, en sànscrit, en qualsevol llengua, la busco. Per què? Perquè, a part que em sé aquell tros de memòria, és el Petit Príncep, no? de quan troba la guineu. Capítol 21. He dit 23. Veieu que estic nerviosa? Jo sé que és el 21, però he dit 23 perquè, mira, no sé per què. Diu el capítol 21. Fou llavors que aparegué la guineu. Hola, bon dia, digué la guineu. Bon dia, respongué amb finesa el Petit Príncep, que es girà, però no veié res. Soc aquí, digué la veu, sota la pomera. Qui ets? Digué el Petit Príncep. Ets força bonica. Soc una guineu, digué la guineu. Llavors, aquesta és l'única frase de tot el llibre en el que, tant en el guió, és a dir, en l'al·locució de la guineu, com en l'acotació de l'autor de digué la guineu, apareix aquesta paraula. I ja sigui una llengua que té casos, que té declinacions, o com sigui, es tracta de buscar el mateix conjunt de dibuixets de l'escriptura en concret per trobar com es diu, com s'escriu en aquest cas guineu en aquella llengua. Què dieu? Posa el Google Translator. Veus bé? Molt bé, Tita Freda, ho has buscat al Google Translator i t'ha sortit, perfecte. Doncs jo també podria fer-ho, però m'agrada més, m'és molt emocionant fer-ho d'aquesta manera. Altres edicions que m'agraden molt, a part de la nepalesa perquè fa molt bona olor i és petitona, una de les primeres que vaig tenir va ser aquesta. Aquesta tan petitona i tan quadrada i tan perfecta és en noruec. Aquesta edició en noruec me la van regalar l'Eduard i la Lucila. I em va agradar molt perquè té unes guardes precioses de color lila. Les veieu? Amb la solapa també de color lila per dintre. I em va semblar preciós que fos així quadradet i tan perfecte aquest llibre. Què més us ensenyaré? Us ensenyo una altra edició que m'agrada molt, perquè del Petit Príncep no només hi ha edicions pròpiament de la història del Petit Príncep, sinó que com és una història que és de tothom, és nostra, que sí? Molta gent que és superfan, com el meu cas, que a més són dibuixants o escriptors, han fet la seva pròpia versió del Petit Príncep. I aquesta és la d'un argentí que es diu Gaturro, que a més, com podeu imaginar, m'encanta, perquè Gaturro ve de gat, perquè a aquest noi li encanten els gats, d'acord? El Principito va i Gaturro. I llavors ja veieu que el Petit Príncep té forma de gat, Tiririp, tiririp. Mireu, per exemple, aquest dibuix es veu superbé.
parlant amb la serp. I està escrit doncs, amb un més així, argentí, no? Què més? Una altra edició que m'agrada moltíssim és aquesta. El petit príncep i la Raquel, que sóc jo. Va ser un regal que em van portar els Reis fa molt de temps i és un regal per a nens de 0 a 99 anys. Basat en la història de Saint-Exupéry, amb il·lustracions d'Esther Méndez, textos de Muriel Bourgeois, i és un regal molt bonic per fer-li a qualsevol persona que conegueu que sigui superfan del Petit Príncep. Moltes felicitats, gràcies! Per què? Perquè sortosament la Raquel va trobar un petit planeta. El planeta on va aterrar era un asteroide tan petit que s'hi podien veure milers de postes de sol. Hi havia 3 volcans, herbes estranyes, un xai, diu bé, però li diré xai, encantador i una rosa. I hi vivia una persona molt especial. I aquí veieu la Raquel, que sóc jo, amb el Petit Príncep. És una passada, és un regal superbonic per qualsevol persona amant del Petit Príncep de l'edat que sigui, d'acord? Més edicions boniques, com no, en hebreu. El meu nom ve de l'hebreu és una d'aquelles llengües que tinc pendent d'aprendre, i l'hebreu té, a part de que es llegeix òbviament del revés, oi? Té la portada amb aquestes lletres daurades que a mi m'enamoren. És preciosa aquesta edició, preciosa. Una cosa que us volia explicar, els regals que m'han fet no només són llibres, també són gadgets, objectes. I un d'ells que em va fer moltíssima il·lusió va ser un exlibris personalitzat i únic en aquest món, que és el meu exlibris, que és aquest. Que està fet amb la meva firma i amb el Petit Príncep i amb una papalloneta que jo poso quan firmo pels meus amics. Una altra edició que m'encanta, que us podeu imaginar, és el pop-up. Aquest és el francès perquè el pop-up en català és molt més gran. El pop-up, m'encanta el pop-up. I us ensenyaré la meva pàgina de pop-up preferida. Esteu preparats? Els baobabs! M'encanta. Molt bé. Què més tenim? També hi ha edicions d'audiollibre. Jo tinc un audiollibre en format CD, en francès, llegit per Gérard Philippe, em sembla que és el seu nom, un audiollibre en format digital, que me'l va regalar Lluís Capellades, i un audiollibre que encara no he pogut escoltar perquè és un doble caset, que alguns de vosaltres n'hi heu vist un caset, segurament mai a la vida. Doble caset, Lille Prinsen, està en suec i està llegit per Sir o Mr, o com li vulgueu dir, Max von Sydow. Uau! Pels superfriquis, això és una perla, és molt difícil de trobar. Llavors també hi ha edicions en miniatura, que també les col·lecciono. M'estan dient per aquí, uau, no veig, el cel sigui, exacte, Tita Freda, el cel sigui. Versions en miniatura. I un regal molt especial que em va fer una persona que és artista, la mateixa persona que em va regalar el doble caset, és Michael Turley, és un artista anglès, es dedica a fer pirogravat. Pirogravat és gravar damunt de la fusta amb foc, amb una coseta, amb una espècie de maquineta, semblant a fer un tatuatge, vindria a ser, però amb foc, una cosa que s'endolla, una espècie de bolígraf que s'endolla, m'explico fatal, i que graven en la fusta. I em va fer, a més ho fa amb fustes que el riu li retorna, viu al costat d'un riu. I em va fer aquesta monada que diu en anglès "This is only the box", això és només la capsa, el xai que vols és aquí dins. No us faig spoiler perquè si no us heu llegit El Petit Príncep no sabeu què és això de la capseta. Per tant, els que no us l'hagueu llegit ja sabeu que heu de llegir El Petit Príncep per saber què és aquesta capseta. És un tros de fusta retornada pel riu amb les seves imperfeccions. Aquestes són les meves edicions preferides. I n'arriba una que va arribar ahir, molt especial, em va arribar de molt lluny,
així de gran, és l'enciclopèdia, ojo al dato, Roser, jo no sé si tu la tens, Enciclopèdia il·lustrada del Principito. La tinc en castellà, la va fer un senyor francès que es diu Christophe Quilien, perdoneu la meva pronúncia. És un llibre enorme, amb unes guardes que enamoren aquestes guardes. Jo també la tinc, diu la Roser, és preciosa, tu la tens en francès, clar. I té aquí dintre hi ha de tot. Fotos de l'Antoine quan era petit, la història de què el va inspirar per fer El Petit Príncep, fotos d'ell amb la seva mare, amb la seva dona, amb les seves amants, dibuixos seus d'abans del Petit Príncep, la seva vida, una miqueta de biografia. Què més hi ha per aquí? Hi ha un recull d'edicions. Aquí on tinc el dit, en català, El Petit Príncep. Aquí baix, en euskera, Príncep Chiquia, que també la tinc. Tot d'edicions. Que sapigueu que el llibre està traduït a més de 270 llengües i o dialectes. I ara, per acabar, hem de fer un sorteig. Bueno, el Pulga i l'Evix són els guanyadors. Tongo! Ui, superimportant. No marxeu! Perquè el vídeo que tanca aquest programa que es diu Parlem de llibres és un vídeo fet en especial per una de les persones que està aquí mirant-nos, el Pitu Hype. Us recomano que el seguiu perquè està molt xalat i fa coses molt xules. Pitu Hype m'ha fet el vídeo per tancar el programa i és una cançó, l'ha escrita per mi expressament, on parla de llibres, de tots els llibres que més li agraden. Està subtitulat, però ja us aviso que és una mica estrany. No vull acomiadar-me sense donar les gràcies a tothom que ha fet possible aquest programa, aquest primer programa que ens hem allargat un muntó. Parlem de llibres és possible gràcies a tots vosaltres que l'esteu mirant, òbviament, gràcies a les persones que han escrit els llibres, que m'han impactat. Moltes gràcies també a tota la colla de streamers, especialment al Gerard CC, que em va deixar entrar en directe en la reunió que tenien l'altre dia els streamers catalans en el YouTube i em va deixar fer una miqueta d'espam del programa. Moltes gràcies, Gerard. Moltes gràcies també a tots els gamers aquests xalats que ja formen part de la nostra família, com qui diu, perquè viuen aquí a casa digitalment amb l'Òscar i que ens han donat molts inputs de com fer els streams. I, per descomptat, moltíssimes gràcies a la Roser Cervera per haver-se deixat entrevistar i per haver-se deixat enredar. I no puc dir més que moltes gràcies al Pitu Hype i al Miquelet per haver fet les músiques i al meu estimat Òscar, el meu company de vida, que sense ell això seria impossible perquè jo i el Twitch no ens entenem. Fins la propera setmana. Una princesa pirata va trobar-se amb una rata que escombrava l'escaleta de Berlín. Cansades de crims i càstigs van muntar-se de l'escombra per volar per mons fantàstics de Ponent. Primer van anar a la granja, però els porquers les veu fer fora perquè no complien cap dels manaments. Per no fer-se comunistes van sortir per l'autopista amb la tovallola onejant a vent. Van trobar-se amb un drac blanc que volava com un peix i endarrere de l'orella el van rascar. Es va quedar tan a gust que es va cantar una cançó i es va portar fins la cova del tresor. Van topar amb un monstre lleig que volia menjar peix i acariciava amb els seus dits un gran anell. El van convidar a dinar a la plaça del Diamant on es va acabar engrapant tots els ocells. Després de menjar gaspatxos van trobar un carter borratxo que no sabia ni com dibuixar un xai. Va pintar 4 elefants enfilant-se una tortuga que nedava dins d'un mar d'estrells gegants. La rata i la pirata no entenien què passava, tot semblava ben estranyes que voltant. Res tenia cap sentit perquè mai havien llegit i se'ls havia estovat ben fora el cap. Com que no sabien què fer, es van perdre pel carrer, la llengua dicta se les va trobar plorant. Els
Va dir, no us preocupeu, jo ho arreglo en un moment, no esteu pas tan malament. Sabeu el que sospiria per tornar-vos l'alegria. Necessiteu fantasia, vers i prosa, poesia, no els hi tingueu pas mania. Parlem de llibres.